Ponerlo detrás del folio. A3 no tenemos nadie A3. ¿Sabéis lo que os decía? Una 3, entonces esto detrás de la 3. Se va a notar algo, ¿eh? Justicia social per la discapacitat. Justícia social. Tots podem ser dependents, no ho oblides tu també. Tots podem ser dependents, no ho oblides tu també. Tots podem ser dependents, no ho oblides tu també. És una indecència retallar en dependència. És una indecència retallar en dependència. Justícia social per la discapacitat. Justícia social per la discapacitat. Som gent de pau! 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 Y antes la cartera iba por ahí, allí hay un puente que se ve muy pequeño. Ella l'heu vist, l'heu esperat? Tots ha passat. Està molt bé. Pues nada. Será un buen paseo porque la verdad es que la vista del resto del país de aquí es preciosa. No teniu vergonya! No teniu vergonya! Corruptes! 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 A mí un policía nacional tampoco volía dejarme pasar, que dónde iba por... ¡Me han echado, tío! Che, Irma, también cara... Increíble. ¿Qué te ha pasado, tío? Pues que me dice el policía, ¿usted ve qué medio es? Y yo, mira, hostia, mira, la sé. Me ha dicho... Y eso que eres el único que tiene, No. que tiene la marca en... Acreditación. Yo pues, la he buscado, no la tenía.
Salga usted de aquí. A mi tampoc m'ho deixa passar, A la puta. A Rafa Cerdà no l'han deixat passar, No. està per ahí tirat. Ens ha tocat per telèfon també diguen que aneu. Sálgase usted de aquí. Y yo no, tío. Acreditación. La busca, la tengo en la mochila del fútbol. Cagao. Es que me dice, porque tenga una mochila, ¿cómo sé yo que es usted de...? Chicos, sí que es policía. Porque va a un... metálica se comenzó la construcción del tablero mediante la colocación de las prelosas. Las prelosas se fabricaron a ancho completo, a 13, son del... Sí, pero ahí fuera la que le ha pegado la Ya no se queda ya no estamos aislados. Ya tenemos tanto a pie como nosotros nos vamos Desde el centro. No, es que tenía un pase de... Un día importante. Un día importante. Yo salí un día bien. Sí, sí. Hace mucho aire que no... Es espectacular el cuento. Sí. Pone espectacular. Nuestras condiciones naturales y patrimoniales, pues al final, por eso el trazado en curva es la razón de... Árboles también centenarios que teníamos que proteger, estar catalogados. Bueno, ¿vale? Paco, venga, vamos allá. Sí, ahora. Vale, gracias. Important per a la ciutat d'Alcoi, també aquells que han vingut a reivindicar els seus drets, que encara que estiguen lluny, els sentim molt a prop i tenen tot el nostre recolzament. Com dia, en un dia important per a la ciutat d'Alcoi, en un dia en el que hem inaugurat dos infraestructures importantíssimes per a la ciutat, dos infraestructures que van a contribuir a transformar la trama urbana de la nostra ciutat, que van a contribuir a millorar la mobilitat a la nostra ciutat i al final això el que vol dir és que van a contribuir a millorar la qualitat de vida dels ciutadans, dels alcoians, les alcoianes i també de la resta de la comarca, perquè aquesta infraestructura concretament va ser utilitzada per tota la comarca. Per tant,
complint amb aquest objectiu que tenim les administracions públiques de col·laborar, de treballar per a millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Paco Aura és un supervivent i és la imatge viva d'aquest sentiment de pau que tots tenim i que volem compartir. Per a Ciutat d'Alcoi és un honor, és un gran honor que este pont, que el que vol és unir dos barris, duga el nom d'una persona que al llarg de tota la seva vida el que ha fet és defensar la llibertat, lluitar per la pau i per superar les diferències i que mai ningú vulgui imposar cap creència, cap ideologia per la força. Ell sempre ha defensat l'enteniment, la raó, el diàleg com la via per a superar les diferències. Tot això representa Paco Aura i per això per a nosaltres és tot un honor que este pont duga el seu nom. Moltes gràcies a tots. Quisiera dar las gracias al Ayuntamiento de la ciudad y a todas las personas que han hecho posible que este puente lleve mi nombre y recordar a los demás alcoyanos que también fueron víctimas de las atrocidades que se cometieron en los campos de exterminio nazis. Nunca he buscado ningún protagonismo. Solo espero que este puente se convierta en símbolo de paz y concordia y sirva de recuerdo de lo que un día ocurrió y que nunca debería volver a pasar. Un puente hacia la memoria. Muchas gracias a todos. Hoy es un día de unión, lo recordaba Paco, también el alcalde, de hacer que las distancias que hay entre ciudadanos, entre pueblos, tengan que desaparecer, gracias a infraestructuras, a la apuesta de los distintos gobiernos que lo que quieren es que las personas puedan tener una mejor calidad de vida. Por eso, hoy tenemos la suerte de aquí en Alcoi de haber puesto en marcha dos importantes infraestructuras, dos puentes que acercan a las personas, que hacen superar dificultades y que sobre todo dan mucha más cohesión y vertebración a todos sus ciudadanos. Hoy hemos superado dificultades que han habido hasta ahora, que nos han acompañado, que Alcoi las ha vivido alrededor de su historia. Y hoy hemos conseguido que a partir de estas dos puestas en servicio, que los ciudadanos de Alcoi puedan estar mucho más cerca, que sean mucho más municipio y que puedan actuar como tal. Por eso las infraestructuras tienen que servir para vertebrar y para poner en valor el potencial que tienen los municipios. Y hoy hemos conseguido que gracias al esfuerzo compartido de todos, el municipio de Alcoi haya ganado precisamente en conectividad, en movilidad y sobre todo en proximidad. Bueno, déjaselo a esa chica que te da. Dale al botoncito. Sí, lo apretas. Sí, al chiquitín. Arregleu-ho després i tragueu-vos bé, no tenim inconvenient en el Photoshop, Un pont en el seu nom, no? Home, orgullós jo no tinc eixa ambició ni eixe caràcter de tindre ambicions per les coses, sinó que això pugui servir per recordar el que allí va ocorrir, que jo mateix arriba moments que no crec que això haguera pogut existir quasi, perquè són unes barbaritats tan extremades en el qual pues, vam suportar, però de quina manera. Però està content que el poble d'Alcoi li reconega això? Sí, sí, molt content, perquè a última hora pues, és un reconeixement que passa a història de lo que en aquests camps va ocorrir i estic molt content d'això.
inaugurat ja. Què? Estava replegant trastos, diu. Replegant trastos. Encara no està inaugurat, ara que s'han fet els fotos, falta inaugurar. Buenas tardes. Anem a veure si hi ha algun defecte. Mira, si me deixa. Pues aquest tros de barra anirà fora amb no res. A que passi algú s'enganxa. Ja tenim el primer defecte. Has vist el desagüe o no? Que les separacions eren com el Parc de Sant Jordi i tot això. I això està quasi apegat. I això ho han fet ingenieros, i arquitectos. Antiguament soltaven un burro i per on no sonava... No, això con día gira. Algún día esa fotografía fará falta. Eso no tiene salida ninguna. Això molt farà falta para Cuando yo, como yo aquí, se formaron un charco ahí se formaron un charco enorme. ¿De las canterillas de merda que han fet ahí? No, eso no tiene salida ninguna. Aquí se formaron un charco enorme. Yo sabía eso. No, es que eso lo han hecho muy mal. Ahí, verás qué charco se va a hacer. I estan de plena, que si no tenen forats, siquiera. Estan un forat així. Això no res, es fa i s'enxarca. Som valencià, però no hem vist res. No hem vist res d'això. No sé què ha passat. Jo de política no vull saber res, perquè... Som valencians, però hi ha dos tipus de valencians, perquè jo no puc vindre a la inauguració, no? Tu eres valencià? Jo sí, jo soc d'ací de la Vall d'Albaida. Vale. Pues fill meu, jo tampoc, filla. M'haver agradat veure, però no sé què ha passat ahir. Sí, està clar que n'hi ha dues classes ben diferents. Així n'hi ha dues classes de valencians. Lo que ha fet este president no l'ha fet... I així quan neve veuràs tu els camions... El Serra Mariola, tio. El Serra Mariola, que és un parc natural protegit. Hi ha una cantera, tio. Tu penses que estava com... Ara no queda res, s'ha cremat tot. No, ho han cremat ells. No t'he dit. No és que no van denunci. Ho cremen tot, és per l'abans. No, s'ha cremat el trofet. No va ser l'incendi tan gran que va haver fa 2 anys. Fill de putes. Cremat el trosset d'ací. Pero claro, de esa manera muy grande, de manera va desde allá, para allá, hasta allá, hasta allá.